Hola, som el Manel i l'Ester. Som els tècnics responsables del projecte d'orientació laboral de joves Llenkai. I avui fem una sortida amb el jovent. Ens acompanyeu? El projecte Llenkai és el projecte d'orientació laboral de Càritas per joves de 18 a 25 anys. I l'objectiu és la millora de l'ocupabilitat del jovent que acompanyem. A més, també treballem la xarxa dels joves perquè es puguin conèixer fent sortides, com avui. Aprofitant Setmana Santa, estem fent un trekking per Collserola. Bé, doncs ja hem arribat al cim. Bon dia, nois. Com va? Bon dia. Bon dia. Què tal l'excursió? Tot molt bé. Bon dia per aquí. Mohamed, Marwan. Bon dia. Bon dia, Omar. Doncs per nosaltres el més important del projecte Llenkai és sobretot el que aprenen els joves, són tots els aprenentatges que s'endú al llarg d'haver estat participant al projecte. I sobretot això es pot dur a terme gràcies a la metodologia que utilitzem. I aquesta metodologia, bàsicament, nosaltres l'entenem des de l'acompanyament, generant espais de vincle, de confiança i de molta proximitat, perquè al cap i a la fi els joves se sentin més còmodes i més acompanyats i puguin afrontar els reptes per accedir al mercat laboral.